Nosaltres som la colla de bastoners Cop de Garrot. Avui hem fet la nostra primera actuació i vam sorgir fa més o menys 2 mesos perquè vam anar a unes festes majors i ens vam inspirar. Vam veure uns bastoners i vam dir això ho hem de fer aquí a Berga. I en 2 mesos, la primera actuació. A partir d'aquí tenim diverses actuacions, diversos bolos. Més o menys de moment en tenim uns 5, que són entre setembre i octubre, i aviam com va. L'actual monarquia borbònica espanyola i la república francesa que patim ens demostren cada dia que per guanyar els nostres drets haurem de lluitar, de plantar cara com aquests resistents de 1714. Ho saben molt bé els companys represaliats per cremar fotos del rei espanyol, o els nostres veïns de les comarques trinxades pel pas d'una línia, la de molt alta tensió, imposada per la força i els interessos del gran capital. Qui no sembla saber-ho tan bé són aquests partits que segueixen entestats a l'enèsima reforma de l'irreformable estat espanyol, aquests que s'omplen la boca de sobiranisme i de dret a decidir, i després pacten amb l'enemic, o directament reprimeixen l'esquerra independentista amb els seus gossos d'esquadra, garants de l'ordre establert. Per a tots aquests polítics que demà vindran davant d'aquest monument, aquí o a Barcelona, sense que els hi caigui la cara de vergonya, a intentar redimir-se davant de tant pacte i tanta claudicació, aquests polítics que s'autoqualifiquen de sobiranistes i que el que realment volen és conservar la seva poltrona institucional, no saben que aquest poble és viu, que el nostre país segueix ocupat, però no pas vençut, com ho demostren les nombroses iniciatives a favor de la llengua i la cultura catalanes, els casals i ateneus populars, els regidors independentistes de la CUP, la lluita en defensa del territori contra les agressions, els obrers que planten cara al terrorisme patronal,
i com ho demostraran demà els milers de persones que sortiran al carrer en les convocatòries de l'esquerra independentista. Per nosaltres, el dret a decidir equival a decidir sempre, a cada moment, sense la imposició que suposa la Constitució espanyola, que ens amenaça militarment, sense els estatuts que ens divideixen com a poble, sense aquest podrit sistema capitalista que cada dia ens ho posa més difícil a la classe treballadora i sense la imposició patriarcal. Per tot això, i perquè volem ser amos del nostre propi destí en uns països catalans lliures, nosaltres decidim independència i socialisme! Visca la terra! Lliure! Ens hem trobat tots plegats a la segona marxa de torxes que hem realitzat a Berga en aquesta legislatura. Vam començar l'any passat i aquest any hem fet la segona. La valoració és molt positiva, la gent ha respost, malgrat que hi ha hagut concerts arreu del país, degut a que demà evidentment és la diada, i en fi eren concerts molt atractius i part de la nostra militància no hi és, però tot així la convocatòria ha estat un èxit.